que fa plorar. Però també et pot fer somriure. Penseu que es pot fer sonar un instrument quan algú riu? Amb el nostre és possible. Els sonrisites és un conjunt de campanes tubulars que són percutides quan una càmera detecta el somriure dels intèrprets. I això pot funcionar? Veiem-ho! L'instrument funcionarà amb aquestes guies, que seria... la foto que de